de l'Hockey Lliga. Aquest Barça-Noia començarà servint l'equip de Sant Sadurní. Compte quin revers de Bargalló, que aixeca, pica! Han xiulat alçada, però com havia sortit d'aquesta... Aquí veurem. Doncs no tant com ens per sota les cames, sinó li ha posat per l'exterior del... Compte? Compte! Gol! Matías Pascual! Que és el que passa moltes vegades. En aquí, gran llançament. Fa uns números espectaculars. I ja comencem les rotacions, Se n'ha anat Ignacio Labar. I gol de l'Aleix. Compte, gol! Marca el capità de l'equip de Sant Sadurní. Aquí veiem gairebé sense angle. Sorprèn Sergi Fernández. Decisions ràpides, doncs anar a compte amb les esquenes. Compte! Gol! Havia aturat en primer terme amb aquest xut de Cullera. Aquí ho veiem i la bola s'acaba. Més que té la bola, buscar la passada a Xavi Costa, talla el Núñez, 3 contra 2, cap a Joao Rodríguez. Gol! Quin xitxarro de Joao Rodríguez, que l'ha acariciat, l'ha aixecat suau per fer el 3-1. I aquí veiem l'assistència de l'Eder obrint, i ara aquí veiem com es el partit o què fem? Acabes d'entrar, Martí. Roca sota pals, minut 2 d'aquesta segona part. I va Pau Bargalló, que la remena i gol! Gol de Pau Bargalló per fer el 4-1. Sí, per la xella de Blai Roca. Jo diria que ha sigut per la xella, Joan. Sempre comença pel mateix, moltes vegades, i a partir d'aquí decideix si l'aixeca dalt. Jugant al Noia, que amb aquest 4-1, com d'aquesta bola, se l'emporta Pau Bargalló, l'1 contra 1, gol! Quina definició de Pau, avui al Palau Blaugrana, per encarar el Mundial en plena forma, l'arrossega aquí Pau. Doncs al minut 18, preparat el jugador usonenc, busca el xut i gol de Sergi Panadero per fer el 6è. Xutava, aquí veiem. Sí, per entre cames, com fas a Burguisenó. I va Ignacio Labar, aixeca. Què volia fer? Volia fer una cosa d'aquestes i se li ha sortit massa golar. Compte ara el 7è del Barça de Marc Grau amb aquesta transició al Noia. Una contra i no han tapat bé el balanç defensiu i el Noia ja fa estona. Equip blaugrana. Compte el refús de la tanca. Joao Rodríguez per fer el 8è. 8-1. Estàvem dient que el Noia no hi és, agafa aquest rebot molt fàcil, i li clava a l'altre costat. Segurament ja no la jugaran. No, ja fa estona que la volen jugar. Doncs final de partit a Palau Blaugrana amb victòria del Barça per 8-1. El Barça que tancarà aquest primer tram de competició amb un 6-6, líder en solitari amb 18 punts i amb una golejada contundent d'autoritat, de marcar territori, de demostrar